Hola, benvinguts al Forcat Semanal. Deixem darrere una setmana en la que s'han obert els terminis per exemple per demanar les ajudes per a la xilella fastidiosa. Recordem que les comarques de la Marina Alta, la Marina Baixa i el Comtat ja s'han detectat 6 brots des que va començar l'estiu de l'any passat. Ara vos ampliem totes les novetats al respecte. També aquesta setmana vam ser des de l'entrega dels premis de Pepe Miquel del cooperativisme, en els que enguany dos dones han sigut les premiades. De seguida vos contem exactament de qui es tracta. Dijous també va tindre lloc la visita del comissari europeu Phil Holland a València. Va estar a la nostra ciutat. Hogan també va estar a la finca Sinyent de l'Associació Valenciana d'Agricultors, on va conèixer de primera mà els treballs d'investigació que estan fent-se allí, a Polinyà del Xúquer. Tot sense oblidar els preus, les reserves hídriques i les convocatòries. Comencem. La Conselleria d'Agricultura estableix les ajudes d'indemnització per a l'erradicació i control de la xilella fastidiosa per un valor de 2,3 milions d'euros. Des del passat divendres, els afectats per l'arrencament d'ametllers podreu sol·licitar ja aquestes ajudes. La Generalitat Valenciana publica les subvencions per als cultius afectats per la xilella fastidiosa, unes quanties de compensació i inversió amb 450.000 i 1.900.000 euros. De moment, a la Comunitat Valenciana sols la província d'Alacant està afectada per la xilella fastidiosa. Des que va aparèixer la plaga a principis d'estiu del 2017, ja s'han detectat 6 brots positius en les comarques de la Marina Alta, la Marina Baixa i el Comtat. L'únic cultiu afectat és l'ametller i les quanties per arbre oscil·len entre els 13 i 28 euros segons siga l'exemplar arrencat. La Conselleria d'Agricultura compensa fins a 6.192 euros les indemnitzacions d'arrencament i destrucció en secà entre els 3 i els 28 anys per arbre. El termini de presentació de les sol·licituds es podrà fer dins dels 2 mesos des de la destrucció del material afectat i es podran fer en qualsevol registre administratiu de la Generalitat. Per altra banda, el Ministeri d'Agricultura ha autoritzat l'ús de Pirecris i Tecfor, dos productes fitosanitaris en la Comunitat Valenciana, destinats per acabar amb els vectors transmissors de xilella fastidiosa en vinyes i ametllers. I atenció als consumidors de mel, perquè es calcula que 2 de cada 10 es produeixen a la Comunitat Valenciana, però són falses les que arriben. Les autoritats europees anuncien nous canvis en la seva producció. Segons la Comissió Europea, el 20% de la mel que es produeix a la Unió és falsa. A Europa es produeixen unes 200.000 tones a l'any i ara el Parlament Europeu tracta de lluitar contra l'entrada d'aquests productes falsos. Per això demana controls més exigents en les fronteres i també en el mercat interior. També es vol analitzar tota la mel d'importació i reforçar les exigències en matèria de traçabilitat. Per aquest motiu, els eurodiputats reclamaran a la Comissió que desenvolupe nous procediments d'anàlisi en els laboratoris. També es vol lluitar contra el frau, millorar l'etiquetatge en origen i establir un pla d'acció per millorar la salut de les abelles. Altre dels aspectes que preocupa el sector és precisament l'elevada mortalitat de les abelles. És per això que es vol plantejar la prohibició dels pesticides, especialment els neocotinoides, així com augmentar la investigació per desenvolupar nous medicaments. En el que portem de 2018, a la Comunitat Valenciana ja tenim el primer cas de mort d'abelles per l'ús fraudulent de fitosanitaris a Xest, a la Foia de Bunyol. Espanya se situa com una de les principals zones productores de mel, amb més de 20.000 tones. Per aquest motiu, el sector espera la ràpida aprovació d'aquestes mesures. La Confederació de Cooperatives de la Comunitat Valenciana ha lliurat la 12a edició dels Premis per Excel·lència dins de l'àmbit cooperatiu. Enguany, les distincions han sigut per a Laura Albelda i la nostra benvolguda Leonor Juan. Cooperativisme, dones i empresàries. Amb aquestes premisses s'han otorgat els Premis Pepe Miquel del Cooperativisme Valencià.
Enguany, la Confederació de Cooperatives de la Comunitat Valenciana reconeix el treball empresarial amb dos de les seues distincions. Laura Albelda, figura de referència en el cooperativisme vinculat a l'ensenyament. A més de premis, contribueix a la visibilitat social de les cooperatives en l'ensenyament, així com la consolidació d'este model empresarial i pedagògic. És molt important fer que en aquest tipus d'empreses la gent tinga la gran sort de poder opinar sobre la gestió, sobre la direcció, sobre els objectius que volen adquirir, i aleshores jo penso que això sempre és fomentar el que la gent s'implique més en el treball i en l'empresa. L'altra distinció recau en la periodista Leonor Juan, premi a la comunicació responsable en l'àmbit del cooperativisme agroalimentari valencià per la divulgació i la defensa del sector primari. Una gran herramienta i una gran oportunitat per a centenars de milers de dones que tanto desde una formación universitaria como ingenieros agrónomos, economistas, directores de marketing, pero también a nivel de personas que no tienen una formación excesiva, justamente el cooperativismo les permite esa independencia económica tan importante de cara a que la mujer logre su independencia económica. L'avançament social i econòmic d'este model empresarial afavoreix la creació de les empreses. Prova d'això és que a la Comunitat Valenciana el sector compta amb 2.500 cooperatives que generen al voltant de 75.000 llocs de treball. Representants d'Alacant, Múrcia i Almeria es van manifestar pels carrers de Madrid per demanar aigua al camp esta mateixa setmana. El lema, defengam l'horta d'Europa, necessitem aigua ja. En aquest lema, llauradors van reivindicar més aigua i a preus més baixos per continuar conreant productes en el camp i sempre amb les mateixes oportunitats que la resta de productors del país. A la manifestació van participar regants i llauradors de la província d'Alacant i la Unió de Llauradors i Ramaders de la nostra Comunitat Valenciana, que es va afegir a la protesta. I el camp valencià s'ha beneficiat per les pluges i nevades d'aquest passat mes de febrer. Segons l'Agència Estatal de Meteorologia, a la Comunitat Valenciana ha plogut un 30% més. Unes precipitacions que han fet augmentar les reserves hídriques. Humit i plujós. Així ha sigut el mes de febrer segons l'Agència Estatal de Meteorologia. El segon mes de l'any s'ha convertit en el tercer més fred dels últims 25 anys des de 1950. Deixem darrere un mes amb episodis de pluges i nevades en la Comunitat Valenciana. Així que hi ha la neu en estos camps de vinyes. Unes nevades que van arribar a acumular més de 25 centímetres en l'interior de València i de Castelló. Pel que fa a les precipitacions, bona part de les pluges caigudes en la Comunitat Valenciana han oscil·lat entre els 25 i els 50 litres per metre quadrat. Destaquen zones de la Marina Alta, com Sàvia, on es van arreplegar 129 litres, o Gata de Gorgos amb 128. Prova d'això és l'augment de les reserves hídriques a la Comunitat Valenciana. Durant el mes de febrer, la conca del Xúquer ha pujat un 1,5, mentre que la del Segura ho ha fet en 1,8. Unes dades que contrasten amb els 17,6 litres per metre quadrat caiguts a Oriola o els 23,2 de Villena. Encara que les pluges han sigut molt ben rebudes en el camp, la cara negativa del fred van ser les fortes gelades que van afectar els cultius d'ametllers, fruiters, hortalisses i, en menor mesura, els cítrics. Varietats d'ametller com la marcona, les bresquilles, nectarines i carxofes de les zones de la Ribera, la Vall d'Albaida i el Baix Maestrat es van veure afectades per temperatures d'avall de zero. Sembla que la tendència inestable d'estos primers dies es mantindrà durant este mes de març. I al nostre temps d'entrevista, jo sempre me pregunte si molta gent sap com diferenciar, per exemple, la taronja valenciana. En aquest sentit, n'hi ha una figura de qualitat, la IGP Citris Valencians, que tal vegada no conegueu massa com funciona. Per això avui hem convidat en el Forcat cap de setmana al seu gerent, i és José Enrique Sanz. I així el tenim. José Enrique, benvingut. Encantat. Bueno, un forcater puro, que dus tota la vida vinculat a la IGP i al sector, veritat. Perquè ara estàs de gerent, però tu vas ser tècnic prèviament. Jo vaig ser tècnic agrícola, vaig treballar quasi 10 anys en la cooperativa de Riba-Roja. Vaig estar en la IGP en el 2007 i des del 2013 estic de gerent. O sigui que passar és un poc d'estar vinculat d'una forma tècnica a la gerència, el qual li ha conferit una part tècnica també a la gerència, que sempre va bé.
Sí, coneixements del camp, de l'almacén, de la postcollita, i ara pues, de la promoció i la comercialització pues, també. Això és molt important. La IGP significa Indicació Geogràfica Protegida, però tal vegada molta gent no sap exactament què és i com funciona. Pues, la IGP és un equivalent a una denominació d'origen perquè tots ens entenguin. No? Té alguna xicoteta diferència legal, però al final és una figura de qualitat que a nivell europeu té el mateix estatus. I nosaltres ens dediquem a la certificació i a la promoció. Per un costat certifiquem els camps, certifiquem el producte envasat i etiquetat en els almacens, i una altra de les nostres missions molt important és promocionar aquest producte etiquetat. O sigui que quan du la etiqueta d'IGP és producte en garanties. Garantia total de que és de la Comunitat Valenciana. Que no n'hi ha trampa ni n'hi ha cartó. No, si me referís que a l'etiquetat, l'etiquetat pot ser que marque per, diguem, per obligació en llei el país d'origen, és obligat. És obligat, però sí. A partir d'ahí se pot marcar Espanya, se pot marcar Comunitat Valenciana, se pot marcar hasta la província o la població, si ho volguera, de forma voluntària. Però si du el sello d'IGP i el logotip d'IGP europeus és que està certificat per nosaltres, que estem acreditats a la vegada per ENAC. Clar, n'hi ha que passar una sèrie de proves, no qualsevol té i ser certificat. Això és una entitat amb unes garanties de transparència molt grans. ENAC és una entitat a nivell nacional que ens fa unes auditories molt exigents i, per tant, el producte que arriba a les tendes té una garantia molt alta d'estar certificat com toca. Molt bé, això és important. Avui en dia n'hi ha que donar-li garanties al consumidor i jo crec que cada vegada està més de moda consumir lo propi, lo de quilòmetre zero, de temporada, per això les figures de qualitat, no sé si estaràs d'acord amb mi, però comencen a estar un poc més de moda. Estan més de moda. De fet, la gran distribució està apostant per això, quilòmetre zero, de cercania, producte con origen, i nosaltres tenim un sector citrícola, el valencià i en general en Espanya, molt gran. Entonces, ho tenim més complicat que altres denominacions d'origen, però la gran distribució està començant ara a mostrar un interès. Sí. I en aquest any se demostra, per exemple, que estem passant d'estar en dos lineals en tota Espanya, en el mercat nacional, a estar en nou. I això ha sigut això en un quin vot, temps? Sí? En un any? En una campanya i mitja, pràcticament. O sigui, esteu en dos supermercats o grans superfícies i ara estem en nou. Però com esteu? En marca pròpia? En un sello propi? Més que res per a que els forcaters, els consumidors, puguen reconèixer ese cítric, esa taronja. Sí, n'hi ha dos vies. El 100% du el sello i la mateixa etiqueta d'IGP en el logotipo de l'IGP. Totes, eh? Totes. En el lineal de supermercats poden trobar-ho en el sello de qualitat, acompanyant a una marca privada, que és en la majoria dels casos. Els almacens i les cooperatives, almacens privats i cooperatives, treballen en les seues marques, com totes les denominacions d'origen i IGPs, i duen el sello afegit de l'IGP, en la garantia que el producte és d'una de les tres províncies, de la Comunitat Valenciana. I per altre costat, començarem en el 2016 el projecte de Naranja de València. És una marca pròpia en la que envasen directament els almacens que treballen en aquesta marca, la marca tal qual, Naranja de València, i això sí que la poden trobar també en supermercats a nivell nacional, en diversos supermercats, i a nivell de la Comunitat Valenciana ja ho poden trobar, per exemple, en les tendes de consum, que estem a prova i en unes 20 tendes de València capital. Muy bien. Una prova molt interessant, s'està venent el producte molt bé, és molt directe, la marca Naranja de València és molt directa sobre el consumidor. I molt neta, la vista jo molt blanca, molt fàcil de reconèixer. Sí, és un logotipo molt xulo que ha guanyat el premi a nivell de la Comunitat Valenciana, el Premi de Dissenyadors de la Comunitat Valenciana, per Nacho Lavernia. Muy bien. Un disseny molt xulo, molt atractiu. I bé, en aquestes tendes estem a prova i jo suposo que bueno, està funcionant, estem venent pràcticament al dia tot el que se fica en aquestes tendes, que ha quedat voluntat de consum i de la gran distribució de que te quedes en el lineal i que pugues vendre més. O sigui, que jo diria que és una de les principals funcions de la IGP, que té tot el que has dit, buscar aquestes garanties, passar aquests controls i aquests certificats, i ara esteu en aquesta línia de Naranja de València, que és molt, molt fàcil de reconèixer. En nou lineals, si fa només un any, estàveu en dos, que és una gran notícia. Però la IGP fa més coses, perquè ara estem en falles i bueno, fa no res vos vas veure en la taronjada també col·laborant, igual que en el sector de l'horxata estiguen en la gent de futur. O sigui, també participeu en això i en alguna altra cosa. Sí, la taronjada fallera du des de... Ara és la novena edició. Sí, 9 anys ja, Sí, la farem el dimecres.
I bé, sigui una proposta que ens feu la Federació d'Oci i Turisme, Fotur, i a partir d'ahir començarem, i cada any ha anat a més. I les falles són un ganxo molt important per a Taronja, bueno, per a l'Orxata en aquest cas també, no? Però hem d'aprofitar les falles per a promocionar el producte i que coneguen, bueno, que se promocioni el consum, claro, i que coneguen la figura de qualitat a la vegada, perquè les falles i la taronja poden anar de la mà perfectament en més events o en més casos que ja estem maquinant de cara a 3 anys. O sigui, ja esteu pensant coses noves. Sí. Per a les falles també. Sí, bueno, sí, relacionat amb les falles. Hi ha 3 promocions que se fan durant l'any en la Comunitat Valenciana, pues, el Desdichuni valencià. Que, sí, que feuen que donem... els empresaris en aquest cas, no? De la Federació d'Hostaleria. Sí, és la Federació d'Hostaleria. Sempre se sumen uns 40-50 bars de València Capital i els oferim, proporcionem taronja en la IGP, la campanya l'organitza la Federació i es dona suc de taronja en companyia del Desdichuni. Quan demanen el Desdichuni, una franja horària entre les 8 i les 11, es dona en el Desdichuni es dona un suc de taronja. Que el que es regala és el suc, si tu demanes un Desdichuni. La gent li agrada, jo soc de les que desdichuna, sí, un suc de taronja. Ja anem per la quarta edició, durem 3 anys i 4 edicions. I la veritat que està funcionant, el consumidor ahí ho agraeix quan veu el suc, per suport el sagra. I els bars te compten que funciona, que és un gran al·licient també per a l'hostaleria, i ahir promocionem el producte valencià. Així que en falla esta taronjada, que tindrem novetats pronte en els hostalers i secció del 10 de juny valencià i en Nadal, perquè en Nadal també esteu, no?, dins de la campanya nadalenca. En Nadal se volquem totes les denominacions d'origen que tenim producte en valencià, per mig d'una subvenció directa, sí, que ve de Presidència de la Generalitat, i muntar la campanya del Nadal és valencià, ja duguem 2 anys. Nosaltres l'aprofitem per destinar aquests diners a la promoció dins dels supermercats que tenen la IGP en els lineals en la Comunitat Valenciana, pues, de promocionar el consum de les taronges valencianes. Promoció, que se pugui identificar, que el consumidor pugui reconèixer la taronja, perquè la qualitat és indiscutible. Però, sí, clar, el món del màrqueting, el món s'ha globalitzat i n'hi ha que començar a dir-li a tots que tenim la millor taronja del món. Tenim molta competència en l'hemisferi nord, que és quan nosaltres produïm en les mateixes feixes, però tenim molta competència. Grècia, Israel, Egipte, Turquia... Sí, l'art mediterrani. Produeixen en preus molt barats i poden arribar en preus molt competitius als mercats europeus, però és que tenim que treballar nosaltres la fama que de per si tenim i la qualitat que així és, la tenim que fomentar entre tots. La IGP té que tirar del carro, evidentment, és el selló de qualitat, però hem de fer una feina entre tot el sector, no deixar de fer promoció en Europa. Sempre s'està treballant la idea de recuperar Intercitrus. Intercitrus és organisme a nivell nacional, però necessari. Se pot dir Intercitrus, pot ser de la Comunitat Valenciana o pot ser nacional, però l'important és que algú diga en Europa, en una quantitat de diners promocionals important, pues que la taronja valenciana o el missatge que arribi la taronja espanyola, en aquest cas dona igual, que és la millor i que ha de consumir aquest tipus de cítric perquè és el que du 200 anys cultivant-se en la nostra zona i que és el millor. Això, aquest missatge ha d'arribar perquè s'està perdent. Nosaltres que eixim molt a les fires comprovem en gent jove que no distingueix ja de quin origen és la taronja. Ni no saben de varietats ni res. Simplement compra el que té davant. Entonces, sí que se transmet de generació a generació, però a esta ja li costa molt arribar i nosaltres hem d'estar ahí en la televisió d'aquests països, promocionant el producte en els col·legis, i tot això avui ja no s'està fent, i els gerents d'almacens, de cooperatives, dins de les seues reflexions, diuen, bueno, algo fea, perquè se nota, algo fea, segur. La promoció, el màrqueting, estar en fires, dur-lo a lineals, crear marques, tot això és bàsic. Però estarà escoltant-nos més d'un citricultor, per sort en tenim encara i de molt bons, i estarà preguntant-se ell què benefici obté, perquè si s'implica o se vincula a la IGP, té alguna aportació o alguna qüestió que li beneficie? El benefici ideal seria que li compren la taronja per ser valenciana més cara. I això és un objectiu que tenim entre ella i ella, d'arribar a ell, no? Ara, benefici directe que té l'agricultor és que la quota que té per registrar-se en IGP és molt barata. Sí. Són 7,2 euros per hectàrea, que són 60 cèntims per fanecar. Són els 20 euros per fanecar que se pagaven al principi d'obrir la IGP en l'any 2000 i segueixen siguent aquests 60 cèntims. Que nosaltres aquests diners, pues, els utilitzem per reinvertir en promoció i donar a conèixer el producte.
I el benefici directe estic dient que és una subvenció que hi ha des de fa anys al seguro agrari, que l'agricultor per estar inscrit en IGP pues, té un descuento en la pòlissa entre l'1 i el 3% i sempre és un ahorro en el tema de la pòlissa. I benefici indirecte és el que nosaltres estem treballant en la llavor promocional per a que els nostres cítrics puguen valdre més al costat d'altres que van sense certificar. No sols dins del mercat europeu o el mercat internacional, sinó dins de la competència en Espanya, no? O dins de la competència en la pròpia comunitat. El que va certificat, devem de donar-li més valor entre tots. A lo millor en Espanya, que jo crec que aquesta tendència també està canviant, no és tan important el certificat, o no ho era, però suposo que en els mercats europeus és vital. Hi haurà mercats que ho exigiran per entrar. Sí, està la competència del preu, és un mercat molt dur, però per supost els mercats valoren que sigui la fruita valenciana i venen a comprar a la comunitat valenciana, bueno, la majoria dels destins que volen qualitat. I dins de lo que significa demanar-te producte certificat, pues en França està molt valorat, en Itàlia la figura de qualitat d'una IGP es coneix per el propi consumidor, quasi més que una denominació d'origen. Veuen València i diuen, vale. I el valor que li dona a València és molt important, clar que sí. Ja atrau el consumidor. Països àrabs, pot ser, que s'hagin interessat, no?, per els nostres cítrics? Sí, quan anem a les fires de Berlín comprovem que l'interès dels països àrabs i dels països asiàtics, de Xina, Singapur, Malàsia, i l'interès va a més. El que passa és que és lent el que els almacens de la comunitat valenciana se proposen enviar a aquests països, pues, sempre depèn de les proves, de que isquen bé, de que un es pugui atrevir a enviar, de qui és el client. Tot això és complicat, però és un mercat que va anar a més, ja ho crec. Bueno, i a més, per el que estàs dient, en Europa també busqueu aliances. No sé si esteu dins d'algun gran òrgan, perquè en Europa està Origen, està... O sigui, n'hi ha una sèrie... Són coses més complexes d'explicar, no? Però sí que n'hi ha entitats i institucions que s'unissen on les que les denominacions d'origen unides i les IGP van fent força, no?, per a que li doni valor a la figura. Esteu ahí, també? Nosaltres estem dins d'Origen Espanya, que és l'associació de denominacions d'origen de tota Espanya, que hi ha unes 200 i pico en Espanya. Dins d'Origen Espanya, associats, som unes 50, però també cada any estem sumant més figures de qualitat. I també estem dins d'Origen, que és a nivell internacional, Origen Espanya perteneix a Origen. I ara mateix estem en una campanya de promoció molt important en subvencions europees, que 20 consells reguladors de 20 figures de qualitat de tota Espanya s'han sumat a aquest projecte. Muy bien. I el que s'està promocionant no és ninguna d'aquestes figures en concret, sinó els sellos en concret de la IGP i de la denominació d'origen, que té el sello europeu al costat de cada logotip o de cada figura de qualitat. I aquest sello és el que et dona garantia de la certificació que hi ha darrere, que hi ha una figura de qualitat controlant el producte. Que el que et comentava és que s'està promocionant o donant valor, ficant en valor el concepte de tindre un origen i una certificació que garantixi, millor dit. Bueno, i com és el dia a dia, per exemple, en el sector de la indústria? Perquè hem parlat pensant en el consumidor, que pot reconèixer les nostres taronges. El citricultor, els avantatges que té, sobretot això de la subvenció que m'has dit, assegurança. Però la indústria de transformació, teniu alguna relació amb ells? La indústria de transformació, pensava que em parlaves de la indústria dels almacens. No, també, m'interessa la indústria en global, en conjunt. Sí, però bueno, tenim algun projecte en marxa, o objectiu, millor dit, d'arribar a la transformació del producte, al producte transformat, a l'indústria de l'alimentació, i que es pugui fer algun producte en el futur en producte transformat certificat. O sigui, aquest producte que tinga aquesta garantia que sigui el que s'utilitza per a fer el producte final o transformat. Sí, parlem que pugui anar des d'un suc fins a un xocolat en taronja, galletes... N'hi ha un món ahí, eh? Sí, els iogurts en taronja, tot el que pugui dir que està fet en aquest producte certificat en taronja de la comunitat valenciana pot tindre un valor afegit i estem obrint aquesta porta. Encara, esteu obrint-la, esteu encara estudiant-ho. Estem mirant la part legal, que sí que es pot, que ja està comprovat i ja estem començant algun tràmit per a durar avant algun projecte nou i que pront puguem contar-lo. Ah, molt bé, ja t'ho preguntarem. Aixina que pensant en el consumidor està clar, tots jo crec que hauríem buscat aquesta taronja valenciana,
el citricultor té aquests vendatges i la indústria veig que s'està també entrant en aquest compromís de consumir el nostre. Vamos, una indústria més forcatera que mai. Però hi ha problemes globals. Hi ha qüestions en les que la IGP lògicament no entrarà. Plagues, el greening està en Portugal, tenim, home, la xilella no ha entrat per sort en els cítrics, però també afecta a cultius llunyosos. Està allà l'Amela, però hi ha que estar a l'ojo, a veure què va passant. Estan investigant-se noves varietats. Ara que sembla que la campanya està reviscolant un poc el preu, comencen els robatoris. I són problemes del dia a dia del sector citrícola. La IGP en aquestes qüestions com està? Està d'espectadora? Participa? S'oferís a ajudar? Quina és la vostra relació en aquestes qüestions? Està d'espectadora i a la vegada participa de forma indirecta, perquè nosaltres en el pleno del Consell Regulador, que són els nostres directius, no? Està format per sindicats agraris, sindicats d'ABA, membres d'ABA, membres de la Unió, membres d'ASAJ Alacant. Tenim representants dels comerços privats, de les cooperatives. Entonces, formem part d'aquesta reivindicació, d'aquesta protecció front a plagues de cara a la Comissió Europea o front a la competència de producte de països tercers que puga entrar a Europa i ens hem d'estar ahí defendent el nostre producte. O sigui, que esteu totalment informats. Per supost. I el sindicat fa la seua, però vosaltres esteu al dia i si aporteu algo, pues aporteu informació o el que vos necessiten, no? Sí, sobretot l'apoyo en les iniciatives que puguen prendre el sector citrícola en general. I ja per acabar, com és el dia a dia d'una IGP? O sigui, què passa, on esteu físicament, com són les reunions, qui participa en les reunions, què fa el gerent? Pues mi amor, estem en Guillem de Castro, número 51, en pleno centre de València, al costat del carrer Hospital, pràcticament. I bé, el dia a dia pues, és certificació i és promoció, tota la vegada, tota l'hora. En campanya se volca molt en les dues funcions. Per un costat tenim a les companyes que se dediquen a la certificació, a la inspecció dels almacens, a la inspecció de camp, tota la supervisió que suposa de document, que és molt paduro entre tres persones que formen el Consell Regulador. I per un altre costat, estar al tanto en tot el que puga eixir de promoció i que puguem tindre pressupost per fer front i en el mínim pressupost fer el màxim ruïdo possible. I la campanya? Perquè t'hem de preguntar com va la campanya, quatre pincelades, dos titulars. A nivell general, la campanya del sector en general està sent una campanya relativament bona. Per alguns grups de varietats està pot ser considerar-se molt bona. I sobretot és per la merma que hi ha en general de producte, que pot estar entre el 15 i el 25% segons la varietat. És una merma considerable. El que passa és que el preu s'està encarint molt en el camp, l'agricultor està veient que falta oferta i que està fort en guany, ja li tocava a l'agricultor estar fort i manar un poc en el preu. I a nivell de comercialització, els operadors el que estan veient és que no se tradueix aquest preu tan alt en el camp en el que estan pagant els mercats. I estem ahí... La realitat dura. Una realitat complicada perquè s'està inflant molt el preu en el camp i és perillós el ficar en risc molta producció en base a la vega. Bueno, pues se mos acaba el temps, però tornarem a parlar, com no, de cítric segur. De cítric segur. I de la IGP, si n'hi ha novetats que, pel que he vist, teniu intenció de que hi hagi molt pronte, aprofundirem. Gràcies. Molt bé, a tu, Sílvia. Senyor gerent. Bé, i fins ací l'entrevista d'avui. Hem conegut un poc més sobre la indicació geogràfica protegida cítrics valencians. I ja vegeu, n'hi ha forma de reconèixer les nostres taronges. I com totes les setmanes, vos oferim els preus de cítrics del Consolat de la Llotja de Preus de València. En pantalla teniu els preus als que s'han venut les taronges. En general, les compres aquests últims dies s'han mantingut prou tranquil·les, excepte en la varietat de taronja València, que continua amb l'interès, sembla, en aquesta varietat. Respecte a la recol·lecció, la collita es manté al ritme del temps, frenada en ocasions per les pluges. Destacar que cada vegada va quedar menys producció per vendre de taronges Lanelate i de les mandarines de la varietat Nadorcot. I respecte a la resta de preus de la setmana, també molt de moviment. De nou, els arrossos de la varietat Gleva, Jota Cendra, Montsianell i Fonsa
tornen a cotitzar a l'alça i es venen entre 315 i 320 euros per tona, amb pujades per tant entre 10 i 5 euros respectivament i sempre comparant amb la passada setmana. Pel que fa al blat d'importació, en el port de València ha cotitzat més o menys en 183 euros, amb ascendiments de 11 euros respecte a fa ara 7 dies. També puja el blat tipus 5, destinat a Pinso Nacional, i es ven a 189 euros per tona. Una setmana més, tant la soja d'alta com baixa proteïna cotitza a 370 i 380 euros per tona. També trobem pujades en la farina de girassol de 10 euros, mentre que en gluten feed ho fa en 170 i 175 euros per tona. També puja la polpa seca de remolatge i queda en els 200 euros per tona. I, per altra banda, baixades ja generalitzades de lo que són garrofes en la integral i la trossejada sense farina. També es donen en la trossejada fina. I acabem amb ametlles. Tant la Marcona com la Comuna han cotitzat a l'alça 5.150 i 4.600 euros per tona. I fins així el nostre programa d'esta setmana, que acabo de passar molt bon cap de setmana. I no us oblideu, cal consumir productes valencians perquè nosaltres el millor ho tenim a casa. Adeu.